el paper del municipalisme en la diplomàcia global, en la cooperació internacional, especialment amb les ciutats del sud global. També és una qüestió que s'està treballant però que sempre és interessant de poder-hi posar més força. La mancança més gran que trobem des del sud és a nivell de pau ambiental, que hi haguessin processos més participatius, que hi hagués més transparència, i això creiem que ajudaria en la prevenció de conflictes ambientals i també en la seva resolució. I demanem també incrementar les actuacions a favor del desarmament global, que ja hi ha una llarga trajectòria en el cas del món local, però encara es poden fer la promoció de més posicionaments antimilitaristes i antiarmamentistes. Creiem en el gran paper que té el municipalisme, també com un laboratori d'innovació social i sobretot, com dèiem, per promoure la bona convivència als nostres barris, als nostres pobles i a les ciutats.